valencians, els valencians, què ens passa als valencians amb la pólvora? Ho pregunto de veritat, eh? Vull dir, jo crec que estem obsessionats amb el tema. Que algú es casa, traca. Que són festes en el poble, despertar. Que estem en falles, mascletar. Que volem que alguna cosa s'acabi. A veure si això pega una petarda allà i s'acaba. I després la frase esta, que jo no acabo d'entendre. És si se veus que porta un coet en el cul. Ho heu sentit? Què et passa? Que tens tanta pressa? Que veus que portes un coet en el cul? Mira, a veure. O sigui, perdoneu-me, però jo crec que em fa la sensació que la gent fa servir aquesta frase des de la ignorància. Estem tan obsessionats amb el tema de la pólvora que no fem més que dir barbaritats. Si tu tens... O sigui, a tu t'acaba de rebentar un coet en el cul i de l'última cosa que tens ganes és de córrer, vos ho dic. Bueno, vos ho dic, no. No. Ja, no, no pregunteu que no... Ja, no, ja, no m'estides de la llengua, eh? No, és que segur que hi ha algú pensant, no, Maria, però no corres perquè t'ha rebentat el coet en el cul. Corres perquè està a punt de rebentar-te. Mira, xato, o sigui, no entrarem en com, qui o per què has acabat en un coet en el cul. Jo no el pregunto a tu, tu no em preguntes a mi. I tots contents. Però ja el dic jo, que si tens un coet a punt de rebentar-te ahí en el cul, no corregues. O sigui, encara que tu notes les espurnes ahí cremant les galtes, els pèls ahí, que el pèl fa l'hora a pollastre cremant, no? Que dius, estic podint, no corregues, no corregues. Para, para, agarra el coet, tira-lo ben lluny, per l'amor de Déu. Que no seré jo qui jutge el que la gent ha de posar-se o no pel cul. Jo no li pregunto a ningú, ningú em pregunta a mi i tots contents. Però és un consell que jo llance així i així. No, de veritat, o sigui, és que crec que els valencians estem com tan obsessionats amb la pólvora que perdem el sentit. Demà bombardeig en Castelló i en acabar aplaudiríem tots. Bravo, bravo. Qui ha segut? Què ha segut? Un aplaudiment pel senyor pirotècnic. Ai, és que tinc la pell de gallina. Que meravella! No, no, seríem els últims en assabentar-se. Clar, s'assabentaríem el dia següent. Si comença... Tu, rebenta una... Ara comença una guerra i seríem els últims en assabentar-se. El dia següent. Quan ens despertarem amb la ressaca. Diríem, ah, calla. És així. Sentim trons i a seguida es convoyem. No, a veure, heu anat alguna vegada a un acordà? Hi ha guerres amb menys explosions, eh? I amb menys ferits, també. Vull dir que tu vas 2 anys seguits a un acordà i et convaliden primer de legionari, eh? I si vas 3, si vas 3, et conviden a un sopar romàntic amb la cabra, tu. Jo et diré. Però anem a veure. Però com no havia de triomfar la ruta del bacalao en València? Però és que això és pitjor que una mascleta, m'entens? Jo crec que per això hem de reconèixer que tots els valencians tenim este humor incendiari.